us ensenyaré a fer unes sardines marinades. Aquest plat només té un secret, que les sardines siguin ben fresques. I aquest producte en concret és de les nostres llotges. Si poseu aigua calenta, la sal es dissol més de pressa, però aleshores el que heu de fer és esperar-vos uns 5-10 minuts perquè l'aigua refredi. Com que es menja cru, per molt fresques que siguin, és aconsellable congelar-les 24-48 hores per seguretat. El que heu de demanar a la peixateria de Plus Fresc és que us la filetegin. Cada cop s'estan tornant més blanques, que vol dir que el vinagre està coent la carn de la sardina. Com més estona estiguin, més avinagrades seran.